Ocultes la part comestible de les olles. És un dels 45 enigmes que omplen els aparadors de les botigues d'Horta. Estan relacionats amb el producte que es ven i volen donar a conèixer el teixit comercial del barri a través del joc. Tots els enigmes els han preparat els alumnes del Col·legi Immaculada Concepció amb l'ajuda de l'escriptor Màrius Serra, conegut per idear aquests jocs de paraules. I que amb la teva feina tingui un reflex quotidià a peu pla és un honor molt més gran que cap premi d'aquests de grans oripells i grans fotos, no? L'escola treballava amb els enigmes de Serra en l'assignatura de català. L'autor va ensenyar als estudiants com els feia i han estat ells qui els han ideat i han presentat la proposta als comerciants. També vam treballar una mica en fer-los perquè no tenim la major imaginació d'aquest planeta. El llibret en què s'han d'omplir les respostes es pot recollir a l'oficina del Cor d'Horta. Els que hagin respost a les endevinalles correctament competiran en una final per obtenir els premis. Tenen fins al dia 30 de juny per aconseguir-ho. Agafes les respostes i